Doncs, Misha, 20 minuts passen de les 12 del migdia i sé que avui a la freqüència lectora parlarem d'una cosa molt especial, no? Correcte, comencem? Vinga. El primer que diré és que no sóc escriptor ni m'hi considero. No pretenc guanyar diners ni fama. Aquest és un somni que tinc des de fa anys. Obrir un blog i mirar de donar llum una història viva que ens sorprengui a tots, tant als que llegiu com a mi mateix que l'escric. Així és com presenta el seu projecte Jaume Esteve, una iniciativa de la que us vaig parlar a finals de l'any passat, us en recordeu? Doncs sí, és un projecte d'escriptura interactiva, oi? Vull dir, els seguidors del blog decideixen els detalls de la història i voten cap on volen que continuï, no? Ah, exacte! Estem parlant del web www.unahistoriadeblog.wordpress.com. Marc, recordes que em vas encarregar d'entrevistar el seu fundador? Sí. Doncs avui saludem en directe a en Jaume Esteve. Bon dia, Jaume! Bon dia, Misha. Ostres, quina il·lusió sentir-te la veu per primera vegada. Benvingut. Jo us he escoltat unes quantes vegades ja, així que ja em sento com una mica familiaritzat ja. Que guai, que guai. Moltes gràcies. Doncs escolta, dius que engegar aquest projecte era un somni de fa anys. Quan se't va encendre la bombeta, per dir-ho d'alguna manera? Sí, de fet, sempre he portat una miqueta a dintre, no?, aquest rotllo. Sempre refereixo a que coneixent-me soc una persona creativa, fantasiosa, que sempre estic donant-li voltes a les coses, i en aquest sentit em considero una mica com una coctelera, no? Es van posant ingredients a dins, es remenen i surten, no? De petit, allò, lo típic, la història aquesta que hem llegit tots de triar la teva aventura, aquelles hores que passava amb el meu amic en un banc explicant-nos una història i l'altre havia de triar què feies, no? Et trobes en aquesta situació, sempre en aventures, no? I ara més gran he sentit interès també molt pel rol i tal, i tot això sacsejat amb el meu gust per escriure, doncs va sortir una història no? I, Jaume, una pregunta. Quin és el procés creatiu per idear una trama que pot tenir múltiples camins? Doncs el primer que faig és empapar-me molt del tema. O sigui, al principi, el públic, els lectors, el que fan és escollir quin tema és. Això m'enganxa per sorpresa, normalment, perquè jo sí que proposo unes quantes opcions i sempre trien la que jo menys preparada em tenia, no? És llei de Murphy. I llavors, doncs, a partir d'aquí el que faig és empapar-me molt amb el típic llegint, mirant pel·lícules, escoltant música suggerent sobre aquell tema, no? I llavors, un cop ja ho tens molt empapat, crees el típic un inici, un nus i un desenllaç, ja perquè i a partir d'aquí hi vas afegint escenes allò que, estàs caminant pel carrer i de cop te penses, ostres, que xulo seria si aquest personatge es topés amb això o li passés tal cosa, no? I a partir d'aquí, doncs, ho vas posant i vas fent avançar i la gent em sorprèn, no? Que quan va votant és molt xulo. Doncs jo, Jaume, t'he de dir que em sento una mica identificat perquè jo, quan la meva germana era més petita, jo moltes tardes em posava amb ella amb titelles a fer-li històries i ella decidia sempre cap on anava la història i, clar, jo sempre em trobava que mai sabia com acaba la història. Llavors jo t'he de preguntar sí o sí si tens un final previst per cada història. Sí, en tinc... La veritat és que en tinc un o varis. Depèn de cap a on vegi que tinc la història. Si veig que la història s'ha enfocat molt cap a un punt. Per exemple, en aquesta que estem ara, hi ha un final bastant més marcat perquè es van fusionar dues coses. La gent va votar Fades i Bruixes, que això és el que dona nom a la votació, però vaig voler homenatjar-ho una mica amb la segona opció que havia quedat, que era la teoria de la conspiració. O sigui, res a veure una cosa amb l'altra, i em vaig acceptar el desafiament de barrejar les dues coses. I, per tant, una cosa que t'has de menjar una mica el coco pensant com orquestrar-ho, has de tenir ja un final una mica més quadrat. Però la primera no, la primera era bastant obert. Estava bastant disposat a que acabés, inclús tenia contemplada que morís el protagonista, si era el cas. Sí, clar. És el que em sorprèn a mi, el que em dona més ganxo, no?, per mi mateix, per seguir enganxat amb la pròpia història. Clar, és com un repte, no?, per tu mateix. Clar, és molt divertit. A la fi estàs fent més d'una història a la vegada, estàs fent el doble de feina, no? Clar, sí, però de fet no ho faig tant jo com la gent cada setmana al votar
de vegades em sorprenen molt escollint les diferents opcions, no?, que hi ha. I parlant d'això, com funciona el sistema de votacions per decidir què passarà a continuació a la història? Doncs el que faig normalment és que trio una opció, que és la que jo, si escrigués linealment, posaria. Després, al contrari. O sigui, i després em busco una altra opció que també em convenci i que digués, ostres, no sé quina de les dues triaria. I la quarta, una opció normalment radical o totalment diferent. O sigui, allò quan se li para el comptador al personatge diu, vaig a fer això que ningú s'espera. Perquè puc entendre que en algun moment donat, potser si l'escena no li està convencent, vol donar-li el gir, no? Que doni un plot twist, no? Això mateix. Molt bé, molt bé. Uau. I, però Jaume, tu has dit que a tu sempre t'ha agradat l'escriptura, tens aquest coquet, però quan es va despertar en tu el plaer de la lectura i de l'escriptura, ho recordes? Doncs, a veure, sempre hi ha hagut alguna cosa, no? A mi sempre és això mateix, o sigui, d'escrivint o sempre m'ha... No sé, aquest punt de fantasia, aquest punt de volar, la veritat, no recordo el moment en despertar. Sí que puc dir-te que el punt més àlgid ha estat amb la meva filla. O sigui, el fet de començar-li a llegir petits contes, petites històries que han acabat portant-me a redescobrir amb ella, no sé, la història interminable, no?, per exemple, i l'hem disfrutat moltíssim, tant que ens estem plantejant tornar-hi un altre cop, no?, perquè em va semblar una experiència molt xula. Que tendre. Compartir-la. Oh, això és preciós. De fet, és que així és com es comença, des de ben petit i encomanant el plaer per la lectura. Em sembla preciós. Però un ocellet m'ha dit que, a més, ets un gran aficionat als còmics de Marvel. Sí. I que fa uns anys vas intentar acostar tot aquest univers a la cultura catalana. Sí, això és perquè, sempre m'ha agradat molt, sobretot es va donar amb la primera pel·lícula que va sortir, no trobava cap fòrum, doncs així, en català per poder parlar obertament sobre que no m'agradava que tingués teranyines orgàniques, és una tonteria, però no m'agradava i volia dir-ho a algun lloc i sempre trobava que, doncs això, no hi havia cap lloc que ho pogués dir, tot era en castellà, i vaig dir, ostres, pot ser? Ho vaig mirar i realment no hi havia ni l'entrada a Viquipèdia, la vaig fer jo, l'entrada a Viquipèdia de Spider-Man en català, igual com de diferents personatges, ho vaig fer jo perquè no hi era, i em semblava com molt fort, no?, que algo que sembla obvi estigués allà. I sí, vaig registrar spiderman.cat i vaig fer la pàgina web i la vaig tenir durant uns quants anys. Ostres. Wow. I quin tipus de contingut hi posaves? Doncs hi posava ressenyes sobre còmics que havia llegit, comentaris d'actualitat, inclús fer, això una mica, tantejant una mica el tema dels drets d'autor, una mica així, però vaig fer una adaptació pròpia de com va aconseguir Spider-Man el seu vestit negre i tal, i com d'aquí va derivar cap al Venom, no? I vaig retallar només les vinyetes clau per fer-ho i vaig composar-lo jo traduït al català per dir, jo faré el primer còmic en català de l'Spider-Man, no? Déu-n'hi-do, ostres! Molt bé. I, escolta, abans has comentat que t'agrada molt el tema de les històries de rol, i jugar a rol. Creus que els joves d'avui en dia encara es poden sentir atrets per aquesta mena d'entreteniment, pel rol clàssic? Sí, jo crec que però ja no només pel rol clàssic, que per descomptat, sinó per tot allò que sigui fomentar la imaginació. Cada cop hi ha menys coses que ens fomentin la imaginació o que ens ajudin a explotar-la. I crec que el rol, per exemple, és una de les màximes, no? O sigui, només plantejant-nos així, no? Cap a on aniríem si no tenim imaginació? No? Si no som capaços d'imaginar-nos un demà, no serem capaços de construir-ne un de millor, no? No sé, uau, això és preciós. De fet, una pregunta als meus companys d'estudi. Vosaltres alguna vegada heu participat en partides de rol?
Jo partides de rol com a tal no, però sí que he participat a, saps, les típiques survival zombies i coses d'aquestes? Ah, sí. Que són més interactives, més al carrer, més així, doncs jo això sí que he participat. Jo participava en els típics chats de Harry Potter, que tu podies escollir qui eres, i llavors havies de mantenir fanarts i converses com si fossis el propi personatge. És molt divertit. Doncs jo, mira, ho sento, però jo he sigut molt negat amb aquestes coses sempre i mai m'han agradat, no sé, no he tingut el toc. I parlant de passar-nos-ho bé, de quelcom que ens enganxi, sabem que ja tens enllestida, Jaume, una història de viatges en el temps, en una història de blog.wordpress.com, i ara estàs submergit en una de fades i bruixes. De moment, quin has gaudit més escrivint? Això és complicat, perquè tot té el seu moment. La de viatges en el temps m'ha donat grans moments a mi, i crec que els que ho estàvem llegint també, no? I una de les coses boniques és que ho acabes i quan parles de la Irene, no? Que és, per exemple, la protagonista d'aquesta història, se't surt com un somriure, no? Recordes el personatge i dius, ostres, que guai, però estic a tope amb aquesta, estic immers i aniria malament si no pogués dir-te que la que estic fent ara és la que més m'apassiona, no? Que guai. Escolta, Jaume, ens escolten molts joves. Què els diries tu a aquells joves que volen començar en el món de l'escriptura? Doncs que s'hi llencin, que no tinguin por i que no tinguin por tampoc d'expressar qualsevol cosa que sentin i que visquin. Crec que l'escriptura és la màxima exponència d'això, de la llibertat d'expressió, no? Totalment. Doncs, Jaume, molta sort amb la història que tens entre mans. Recordeu, podeu entrar a www.unahistoriadeblog.wordpress.com i votar què passarà a continuació aquesta història de fades i bruixes. Moltes gràcies, Jaume. A vosaltres. Que tingueu feliç diumenge de Carnaval. Igualment. Gràcies. Doncs hem parlat amb el Jaume Esteve i ara sona Álvaro Soler amb el seu nou single Loca. A la tornada parlem amb el Carles Tamayo des de Londres.